Bon vespre a tots i totes. Jo som en Jaume Joan de Berga. Potser me coneixereu d'altres dites com «Qui en són jo de la mort d'en Berga?» o «Pareixes de Can Berga». També n'hi ha un altre que diu «Qui no va al pols, qui no va a Llibera». Aquesta no diu res de jo, però sempre m'ha fet molta gràcia. Aquesta d'aquí és la meva neta, neta Maria. Ai, que és de guapa. Som conscient de la bobada que han agafat les vostres festes de la Mare de Déu de la Salut. Sí, gràcies a jo. Perquè qui ho anava a dir que un intent d'assassinat a Sant Freda donaria per tanta celebració? I dic intent perquè no me vareu matar. En Mosset me va poder salvar en el darrer moment. Bé, en realitat vaig morir. Però com que actualment som un personatge de ficció, aquests cabrons d'orgull llonguet me poden matar i ressuscitar sempre que vulguin. I ves per on? Ja torna a ser aquí. Enguany m'han informat que durant les festes hi haurà un munt d'actes. Perquè hi ha penjada de bandera. Això està molt bé. Pa a la fresca. Aquí anireu tots, Sí, ja vos conec. Això és cosa de pobres. Què més tenim? Batalla d'adults. Batalla infantil. Pares i mares, eviteu que les vostres criatures, que els vostres fills comencin tan prest amb batalles de violència gratuïta. Bé, seguim. A veure, enterrament d'en Berga. Mira, aquí som els protagonistes. Però què collons? Enterrament d'en Berga? Me voleu tornar a matar? Escolteu-me bé, gent de Can Amunt i Can Avall. Amb el poder que m'atorgui la meva posició de l'entramat judeo-maçònic comunista d'aquesta terra, vos adverteix que quan torni a veure una sola pistola passejant pel parc de la mà, són les fabuloses tortugues ninja, vos pelvaré com una poma. I amb aquesta faré una ximbomba i aquesta sonarà. Sí, perquè la canya serà bona i la pell no serà d'allà. En sèrio, però, què heu perdut allà? Dignitat, d'on ves? Els Pokémons bons són a plaça Espanya. Allà només hi ha pidgis i tentacruels. No he de pillar. Ara, he pillat un pidgi. Vos ha quedat clar? I després d'aquest discurs, només me queda desitjar-vos unes bones festes de la Mare de Déu. De la Salut, sabeu que no, perquè no ha tingut èxit. Virem la Mare de Déu de Can Amunt i Can Avall. Salut! Molts anys i bones festes! Adéu! La Mare de Déu de Can Amunt i Can Avall. Si t'ha agradat el vídeo, pitja un like i subscriu-te al nostre canal, no ho oblidis. Penseu que mos podeu trobar a Twitter, a Facebook, Instagram, a Grindr, a Tinder també i moltes coses més que rimen en der. Sí, ja ho sabeu, aquí mos veiem.